Aquí hi ha un assassinat. Hem d'avisar l'Andreu Martín Ferrero. Andreu Martín Ferrero, però si és escriptor... No, però ell en sap molt d'assassinats. Què ha de saber d'assassinats? Que sí, que en sap molt d'assassinats. Perquè ell ha escrit moltes coses d'assassinats. Què diu? Si ell va començar amb la ràdio i després va fer còmic. Que no! Que de veritat que ell té molts personatges que són investigadors. Segur? Que sí! Què va? Que sí! Hi havia el Sam Belluga. Sam Belluga! Sam Belluga! Com vols que això sigui un investigador? Que sí, que era un investigador! O el Flanagan. Es pot avisar el Flanagan. El Flanagan segur que descobrirà qui ha matat aquest. El Flanagan encara, però l'Andreu Martín Ferrero no crec que sàpiga res. Que no? Tu saps com s'informa ell dels assassinats i de com els dolents maten a la gent? Pregunta a la policia, que en saben molt. Així que el que millor podem fer és avisar-lo. Andreu, que ets per aquí? Que hi ha un mort a la biblioteca. Anem a buscar-lo. La faula va, la faula ve. I dels 40 sèniors, l'Andreu Martín Ferrero us he explicat.